aquest és un sistema que ja ha tingut el recorregut que podria tenir, potser més del que hauria d'haver tingut i tot, però que està esgotat. I per tant, doncs, nosaltres apostem per un canvi de model. És evident que el canvi de sistema passa pel concert, que vol dir per la bilateralitat de la relació fiscal entre Catalunya i Espanya, i és evident, doncs, que per nosaltres, des de la perspectiva de la UGT, amb aquest canvi de model, doncs, alguns elements que malauradament, doncs, no s'han tractat excessivament ni a la societat catalana, ni a la societat espanyola, ni a la societat basca, ni a la navarresa, que tenen un sistema doncs, de concert econòmic, ha d'estar present, que és la lluita contra el frau fiscal. Que puguem tenir una agència que ens apropi a Europa des del punt de vista de l'harmonització fiscal, per suposat, però també des del punt de vista dels trets de la fiscalitat europea, doncs, que no són mantenir un frau fiscal pel damunt del 20%, com passa a casa nostra, sinó que situar-lo entre el 10% i el 12%. I és en aquest sentit, doncs, en el sentit que estem treballant. Per acabar, dir que en aquests moments per nosaltres aquest és un tema cabdal, i creiem també que aquest és un moment per situar alguns altres elements que ens semblen claus, per exemple el terra social. Nosaltres creiem que els drets dels ciutadans i de les ciutadanes, dels treballadors i les treballadores, doncs, no poden tenir una caiguda infinita. Hem de situar un terra, i de la mateixa manera que hi ha un sostre des del punt de vista pressupostari i de dèficit fiscal, doncs ha d'haver un terra des del punt de vista de quins són els drets mínims. Esquerra Republicana està molt d'acord amb la UGT, fonamentalment en tres àmbits. Un, la necessitat del canvi de model de finançament. Dos, la necessitat de l'harmonització fiscal a nivell europeu. I tres, la necessitat d'una agència tributària única. Una agència tributària única significa una agència única pels municipis, per les diputacions, per la Generalitat de Catalunya. Estem convençuts que això faria que l'agència tributària fos més eficient i que permetria estalviar recursos i que permetria combatre millor el frau fiscal. Catalunya en aquests moments, o segons la darrera enquesta de població activa, té més de 830.000 aturats, Catalunya té 250.000 aturats que han esgotat les seves prestacions, Catalunya té més de 100.000 famílies sense cap tipus d'ingrés, i per tant ens sembla que aquests són, entre molts altres, són símptomes més que suficients perquè tots prenguem consciència del molt que ens hi juguem, i que de fet ens ho juguem tot en aquest debat.